Benvinguts i benvingudes a Quina Canalla. Avui parlarem d'un tema que és entreteniment, és diversió, plaer i sobretot també exercici físic. Es tracta ni més ni menys que de l'esport. Què en diran de l'esport els nostres petits protagonistes? Per ells és una competició o simplement una manera de passar-s'ho bé? I els pares, què en pensen? Els agrada que els seus fills facin esport? Totes aquestes preguntes tindran resposta a continuació. Comencem! A mi m'encanta fer esport, vale? Per què? Perquè sempre he fet esport des de petita, vaja. I la meva mare treballa al Pilates i fa tot d'esport, i el meu pare també. Faig bàsquet. Ui, se m'ha anat molt. Faig esgrima. Tens que ficar els peus en una espècie de L separada. Llavors, amb la mà aquí, flexionat, i amb el braç més o menys cap enfora. Vam fer futbol, però el vam deixar. Fem bàsquet, ja. Si vols atacar, això es diu fons, i has de fer una passa llarga i tornar. I també hem fet un partit. Farem! Farem, però ja n'hem fet una, que sí. No, ja n'hem fet molts. No, molts! M'agrada futbol, bàsquet, tennis i córrer. Que sobretot córrer m'apuntarà el meu papi. Ai, Pol, quan va caure la teva mà? Perquè la pista era dura! Jo em vaig caure i no va ser que li mal. Sí, va durar. No. T'he vist! Jo faig natació i m'agradaria fer un altre esport com escalada o hípica. Jo faig karate i tennis i potser també m'apunto amb ella a fer escalada. És com desconnectes i surts a fer una activitat sol, amb equip, com tu vols. Bueno, jo tinc que dir el bàsquet, que el meu entrenador deia que se'n donava molt bé. Jo faig futbol i m'agrada fer futbol perquè estic amb els companys, jugo. I de classificació nosaltres hem quedat últims, amb 3 punts. No hem perdut menys 4 partits o 3. Som els dolents de tot el món. Pues correu! I jo sóc el capità. Jo faig ballet i hip-hop. M'agrada més clàssic, perquè se'm dona millor clàssic i perquè hip-hop vaig començar l'any passat. A ella li agrada molt fer esport. El que passa és que tampoc no li agrada tant com potser m'agrada a mi, com per fer-se professional de cara a l'esport. Però ella fa coses. A més, té molt clar que ella, per estar bé, ha de fer exercici i no li agrada fer esports col·lectius, eh? Amb equip, gens. Ella és com molt individualista i per això jo crec que tria fer ballet, coses que ella, per ella, sigui bona. Bueno, li agraden tots els esports. Amb el seu pare van molt en bicicleta. Amb mi aquest any ha començat a anar a córrer i em tiba ella. Dius, mama, anem a córrer. I hem anat a córrer 2 dies. No cal, saps? És com, va, anem-hi. Li agrada. Sobretot també li agrada molt ballar. Que jo dic, Aina, no sé si el ball es pot considerar un esport, tot i que sí, no? Sí. Però no l'esport que la gent entén, no? Però sí, li agrada. Li ha molt fer esport, li ha jugat bàsquet, li ha jugat futbol, li ha jugat tennis, li ha jugat a tot. Bueno, natació és una mica dur perquè, o sigui, has de fer moltes piscines seguides i és una mica així que et canses molt, però a la que t'acostumes ja no et canses tant. El karate em ve del meu pare perquè el meu pare em feia de jove i llavors doncs, a mi, no sé, vaig veure que em feia i a mi em va agradar. I doncs, llavors vaig voler provar-ho. El primer dia tenia molta vergonya, que volia que entrés el meu pare i vaig tenir que entrar sol. Però llavors em va agradar molt i mira, des dels 7 anys. Vaig 2 dies a córrer i anem a fer rutes per la muntanya. Pujades, baixades, sprints, resistència. I a les curses, clar, normalment és desconegut tot el que veus. I també pots fer amistats, pots conèixer llocs nous. Passa, suposo que és una afició que ha agafat una mica de nosaltres, que ens agrada molt la muntanya i córrer i fer curs. Bueno, fer curses sense ser molt bons, però bueno, ens apuntem a diferents tipus de curses.
i ells ho han anat visquent amb nosaltres. Moltes vegades ens apuntem a curses que facin la modalitat d'infantils. Llavors correm els pares, correm els nens i he agafat aquesta afició. Que això és l'important, fer esport i passar-s'ho bé. Llavors jo, amb ell, els cops que dius, ostres, intentem fer alguna cosa en família i li demano, l'últim cop, per exemple, va ser l'any passat, dic, ostres, va, Aniol, a part de fer futbol, què t'agradaria fer? Va dir, provem de jugar a pàdel, i vam provar de jugar a pàdel. Però bueno, no ens va anar massa bé. Vam fer l'intent i no ens va anar massa bé. Amb el tema del futbol hi ha un bon equip i ho tenen bastant ben organitzat. Llavors el vam apuntar. No és que se li donés massa bé, perquè és un nen molt extrovertit, es despista amb tot, és molt mogut, no sap estar-se massa quiet. Però mica a mica, doncs, ara ja aquesta és la segona temporada, que està, i bé, i ho fa amb il·lusió, i li agrada, i és l'esport que practica, perquè a casa amb nosaltres és difícil. Els caps de setmana, quan hi som tots, doncs passegem, o anem a veure coses, o visitar algú, però el tema de l'esport no és una cosa que formi part del dia a dia de casa. El dels dissabtes, els diumenges, els entrenaments, tot això no ens ho treu ningú. I jo hi vaig poc, Aquesta feina, pues, la mare l'assumeix més i els caps de setmana no hi vaig gaire, que a vegades m'ho diu, no? A veure si em vens a veure algun dia. Llavors hi vaig. Però sí, això crec que hi passem molts per això. El futbol lliga molt, tornant sí, a futbol, bàsquet, sí. Aquests esports lliguen bastant. Lliga molt i a la vegada els hi serveix, i sobretot per segons quin tipus de caràcters de canalla, perquè és un esport col·lectiu i comencen a veure-hi tot, una mica la rivalitat, una mica el companyerisme, el compartir, és molt important. La frustració moltes vegades, perdre partits, enfadar-se, dir, ostres, no guanyem sempre, i assumir-ho entre tots, no? També compartir aquest sentiment de dir, no hem guanyat, però bueno. Així veiem que aquests pares estan molt contents que els seus fills facin esport. Ser feliç quan es guanya és important, però també ho és quan es perd. Anem a preguntar ara als nostres nens protagonistes què els agrada més, fer esport col·lectiu o, pel contrari, esport individual. No m'agrada anar als esports en solitari, m'agraden molt els esports en equip, amb els teus companys, passar-te la pilota, disfrutar, quan marques gol... En equip, perquè així guanyem. I jugar en equip és el millor, perquè així podem marcar més gols. M'agrada fer esport col·lectiu amb els companys, perquè així també faig noves amistats. Depèn de l'equip, perquè si em toca un equip molt pàdel i que no fan res i que ho tinc que fer tot jo, prefereixo jugar sol. O si em toca un equip que tots fem el mateix i que col·laborem igual, doncs m'agrada més amb equip. M'agrada jugar en equip, però també m'agrada jugar sol, perquè en equip a vegades juga molt malament i si tu jugues sol i ho fas malament, doncs ningú té la culpa i la tens tu directament. I si ho fas bé, doncs et quedes tot el mèrit. O sigui, en què practico esports de sol, a mi m'agrada més treball col·lectiu. Ja, perquè és com que et recolzes amb els altres i sí. Si algú es fa mal, t'ajuden a aixecar-te i tornar a intentar. I o sigui, representa que el mèrit no és només teu, és de tothom. Quan t'agrada un esport individual, ets una persona més creativa. És important compartir amb equip i és important també doncs, sortir a córrer i sortir a córrer sol i tenir contacte amb la natura i, bueno, i se'ls pot educar amb els nens que és important fer una activitat individual. Si a un nen no li agrada futbol, que n'hi ha molts nens que no els agrada futbol i els agrada molt dibuixar, i els agrada una activitat on ells puguin desenvolupar una altra intel·ligència, doncs està bé, està molt bé, sempre i quan amb el nen li faci estar bé. No tenen que tots els nens jugar a futbol. Jo tinc un alumne que va a futbol i diu, és que sóc molt dolent, perquè jo ja ho sé que sóc molt dolent. Diu, i els meus amics no em passen la pilota perquè no dono ni una, no? Diu, però bueno, però així em relaciono i també ell era conscient de que es volia relacionar i que sabia que el futbol no era el seu, no? I és important, això, no? Bueno, sé que no donaré ni una, però em tenen en compte, també. És una part important per part de l'equip i dels nens que integren l'equip, no? Tu no vas a dar ni una, però jo te tinc en compte, no? Llavors, això és amor. Ai, la nostra terapeuta infantil, sempre tan profunda, oi? Fins ara tot molt bonic.
Als nens els agrada fer esport, als seus pares els encanta que els seus fills també facin activitats. Però hi ha algun esport en què els nens odiïn o que facin el ridícul fent-lo? Aviam, anem a veure-ho. Jo de petita jugava a futbol i jo penso que em vaig cansar una mica de jugar i em vaig avorrir, però si em diuen mira el partit, doncs jo el miro perquè tampoc és que m'avorreixi. Però m'agrada, però no és que m'encanti. El hockey. El hockey sóc malíssim. O sigui, em costa molt controlar la pilota i, a més, no sé, el trobo una mica avorrit. Jo això de dansa artística i ball, no? Ja sóc el rarito. Sí, no és que no m'agrada gens el futbol, però tampoc és que m'apassioni allò, uala, m'encanta. Jugo a futbol, m'agrada i a més és la meva assignatura preferida i és l'únic jo que m'ho passo bé. Sí, jo perquè surto puc córrer, fer coses d'aquestes. A mi no m'agrada educació física perquè la profe em té mania i és un rotllo. Perquè la professora només té mimades a les nenes i els nens doncs, com que els hi fica males notes, encara que ho facin bé els diu que ho fa malament, coses d'aquestes. Jo de petit feia ballet, ho vaig fer un any, bueno, tres classes. Perquè meva germana feia ballet i jo també volia fer ballet. Vaig fer tres classes, no em va agradar i vaig parar. Ho vaig fer ballet. Que faci ballet un nen, com ho veieu? Està bé? Està malament? Suposo que cadascú pot fer l'activitat física que li agradi, sempre i quan el faci feliç, no? A la teoria sembla fàcil, però a la pràctica potser ja no tant. Anem a preguntar als nostres nens protagonistes què en pensen de si hi ha diferència de gènere a l'hora de practicar algun esport. Això és molt relatiu. Yeah. Tothom fa esport. Jo crec que un home pot fer el mateix que una dona, encara que si, per exemple, diuen que un home normalment és més fort que una dona, fàcilment una dona pot ser més fort que un home i fer millor un bàsquet que un home. Ser femella o mascle, sí, és una cosa lliure, que no té sentiments ni expressions. Tu pots pensar el que vulguis, saps? O sigui, els homes i les dones tenen els mateixos drets. És com... Vull dir, tots són persones. Sí. No, ni per homes ni per dones. Per persones, doncs per passar-t'ho bé i ja està, no... És com que diuen el futbol per nois i la sincronitzada per noies. Però això no té res a veure, tu pots fer el que t'agrada. Jo, per exemple, he vist alguna pel·li que balla algun noi i fa més bé que alguna noia. Bueno, hi ha ballarins famosos que són nois. Ja. Perquè jo crec que si es fa l'home, jo crec que també s'ha de fer de dona, perquè, a veure, no seria lògic que solament per l'home. A mi no m'agradaria, vaja. A mi tampoc. Jo crec que les coses de nois són també de noies, i les coses de noies són també de nois. Tot és de nois i de noies. Això passa a vegades que les nenes, doncs, potser... S'estan més a xerrar i els nens, doncs, estan més al futbol concentrats. Sí. Però les nenes, de vegades, juguem al mataconit. Però a la nostra classe no passa tant, això, eh? Ja. És altres classes. Però les esportives vam jugar a bàsquet i dues nenes es van apartallar a la banda. I els nois poden fer els esports de tot i les noies poden fer esports de tot. Com les noies vulguin, perquè cadascú decideix el que vol. A vegades ho diuen, que nosaltres, perquè clar, les noies no juguen perquè no corren tant. O les noies no els agrada futbol i a vegades encara treuen comentaris que dic... No sé d'on surten, però... Bueno, sembla que... No, ell sí, perquè quan entrena futbol hi ha un equip de nenes també entrenant. I a més, en el seu equip hi ha una nena. És mixta. I, clar, tots són nens, menys una. I queden últims, però bueno. Allà anem. Allà anem. Anem a veure ara quina relació existeix entre fills i pares a l'hora de practicar algun esport. Fer-ho plegats deu ajudar molt a establir una afinitat especial entre ells. Però els pares decideixen quin esport fa el seu fill? Què en penseu? Què creieu? Ho hem preguntat als nostres nens protagonistes. Al meu pare no li agrada el futbol, però em diu que és millor que el faci perquè així no em passo tant temps a les màquines i així ens faig exercici i és bo per la salut. Amb el meu pare, algun dia vaig en bici i algun dia vaig a jugar a bàsquet. Pues és bastant ratllant, perquè sap que era millor que jo i si fem un 21, jo li guanyo dos de cada cinc i doncs em ratllo. Al meu pare li agrada molt córrer, que corre ara fa un temps, que va començar igual que a mi mare. I bueno, jo em volia apuntar a futbol,
però no se'm donava gaire bé. I em van dir sí, que podia anar a córrer, que potser se'm donaria millor. I a partir d'aquell dia vaig començar a anar a córrer i em va agradar i he seguit. A ells els agrada que vagi a córrer. Ahir i abans d'ahir vaig anar a córrer amb la meva mare 25 minuts. I amb el meu pare vaig amb bici. És important que els nens facin esport perquè es treballa en equip, es treballa el lideratge, es treballa les relacions i és molt important que els nens puguin fer o esport o alguna activitat que es pugui ser agrupat, no? Doncs els pares portem els fills a les extraescolars que facin esport. ¿Cómo te ha ido? Muy bien, no sé què. Però clar, et perds moltes vegades com es desenvolupa el teu fill o la teva filla amb aquesta activitat, com es relaciona i quines actituds té davant d'aquesta activitat, no? Llavors, quan pots compartir-ho en família, doncs descobreixes el teu fill, la teva filla, en un altre àmbit, en una altra mirada, no? I és molt enriquidor, això. I tant que sí. Anem ara a ensenyar als nens unes imatges d'esports que són emocionants, divertides i impactants, per veure quines reaccions tenen davant d'aquestes activitats. És que no sé quin esport és. Sí, tampoc. Unes persones que es cauen al terra. És molt raro, no? Crec que estan perseguint la pilota. Però estan tots pel terra. Sí. Com? Ah, es tiren rodolant. Sí. Fent croquetes, tirant-se. Ai, que aquest s'ha fet mal, eh? S'estan entrebancant. S'estan tirant. No tenen protecció, es fa molt mal, al cap. Això és un esport molt raro, no? Això no és un esport d'aquí. Tios corrent, patinant, fent voltaretes. La cursa de formatge. Ah, sí, crec que és allò que et tires per agafar un formatge o alguna cosa així, no? Ah, és una cursa de baixada molt dreta, que primer llencen un formatge i tu has de córrer per la baixada per agafar-lo, i el primer que l'agafa se'l queda. Ah, és veritat, jo vaig veure vídeos d'aquests del YouTube que fiquen deportes más extremos en el mundo. És veritat. Que jo passo de tirar-me per un formatge i, a més, et pots fer mal. Que salten, puenting. Un nen saltant, sense parapent, i es maten. Un noi s'ha tirat. Sí, això ho hem vist quan jo estava a punt de volar. Sóc jo volant. No, tu portaves un altre gorruc. Un negre i aquest és blanc. Que guai, a mi m'agradaria fer-ho. Ara ho dic, però després segurament que no ho faig, però és que no sé. A veure, a mi m'agradaria fer-ho. L'únic que em fa una mica de por està agafat pel peu. Tenen un fil i després es tiren, fan així, i després es queda penjat i s'agafa el fil i fa així, xic, xic, xic. Així deu ser brutal, és tirar-te al vacío. Amb una corda i buf. Jo començaria a fer voltaretes. Jo començaria a fer voltaretes i a rodar. A mi m'agradaria fer-ho una mica, o sigui, em fa por que t'agafin perquè, o sigui, et deu fer un tiró molt fort i et pots fer mal. Però és que inclús et dones amb la paret i t'agafes al cap. Però té que molar. No, jo personalment això no, perquè ja em costa pujar-me amb les muntanyes russes i... Home, Jana! No, però l'últim cop vaig fer un esforç, em vaig pujar amb una falta. No, no ho faria ni de conya, no ho faria ni de conya. Em fa molta por quan baixes tan ràpid l'espaci... És que no sé quin capaç de fer això. Mira, jo vaig saltar amb parapent. No em vaig fer ni una miqueta de mal, ni així de mal, ni així de por. El papa estava a punt de voler plus. Es feia un carreta. Jo volia volar. Ai, ara no fa vent. Ai, ara no sé si està en flot. Ai. El que passava que no podia volar. Jo sí. Jo no, que és molt peligrós. Però per allà sota la muntanya sí que és peligrós. I tant que pot ser perillós, ja ho sap ell, ja. L'esport a vegades pot ser divertit, emocionant, però també decepcionant, oi? Quan es perd, per exemple. Llavors, per a què pot servir, a part d'estar bé de salut física? És útil? Aviam quines respostes ens donen els nostres nens. Quan fas una mica d'esport i estàs cansat, beus aigua perquè així estiguis més fort. Toca'm la bola. Molt dura. Et fiques fort,
A més, si menges molt sucre, cremes el sucre. Vam fer una excursió amb uns amics i la nena no havia menjat mai sucre. I clar, els meus, volem un granitzat, volem no sé què, allò era com un tipus PortAventura. I clar, doncs vinga, posar un granitzat o un gelat. Què va passar? Que la nena, que no havia menjat sucre, li va agafar un xungo que no veguis. I bueno, la seva mare va agafar i va dir, vinga, doncs, a córrer. I van passar tota l'estona pujant i baixant la muntanya. I l'Aina em diu, per què ho fa això? I bueno, perquè d'aquesta manera està cremant de forma explosiva tot el que, ha d'això, no? I per això m'ha fet gràcia quan diu crema el sucre. Sí, sí, és realment el que escolten, eh? És molt bo per, o sigui, per al teu cos perquè tindràs un físic més bo i et mantindràs més bé. I estaràs més sa. Si estàs passant per alguna situació una mica així, doncs a fer esport et pot ajudar una mica. Cremes tot el que has menjat i pues, va molt bé i així et distreus una mica i no et quedes allà palancat amb la tele i així fas algú que... interessant, divertit. Doncs, a part de que tu passes bé amb companys o sense companys, doncs és una manera d'estar més sa, no? I trobo que m'agrada molt. A part de que fem amics nous, fas alguna cosa que et manté en forma. Sí, jo igual. I ho pots compartir amb més gent, la teva felicitat que tens per guanyar, ué, tota la nit. I si en comptes d'anar a fer esport, tu et quedes tots els dies a casa teva estudiant o jugant a la Play o mirant la tele o el que sigui, qualsevol persona acabaria caient en un estat d'ànim de depressió per qualsevol cosa, no sé. Et distreus, no et quedes tot el dia a casa, pots fer amics, competeixes, et diverteixes. Bueno, el meu equip, hem quedat últims a la Lliga, però ens hem passat bé. És el que importa, passar-s'ho bé. No sé si s'enfoca realment que l'esport va bé per treballar en equip, sí, per estar saludable, perquè està bé, perquè és obligatori, no? Els pares tenen clar una cosa a l'hora d'educar anglès i esport. És el clar, no? Llavors al nen no li agrada ni una cosa ni l'altra, no? Però s'hauria d'enfocar una miqueta que l'esport està molt bé per treballar en equip, per relacionar-se, per competir no estic tan d'acord, perquè no hauria de ser una cosa més d'integrar que no de patir. Però els agrada, en el fons els agrada guanyar, també, no? També forma part de la vida, guanyar o perdre, no? I llavors es gestiona també a nivell de l'equip, no? Llavors jo crec que falta una miqueta de formació en aquest aspecte, no? De que l'esport s'hauria de fer també com una cosa vital per tu mateix, no? Per sortir a córrer o per jugar tu, per desconnectar, per oblidar, per exemple, problemes que puguis tenir a l'escola, no? Perquè són personetes que també tenen els seus conflictes a l'hora del pati, amb els profes, tenen els seus, es relacionen com els pares, com amb la feina, exactament igual, no? El que passa que a vegades, com que som petits, no ens els escoltem. El que pot ser un simple joc, també a vegades pot arribar a ser, pels més petits, una activitat en la que aprenguin a compartir, que utilitzin la seva intel·ligència i també que sàpiguin guanyar i, sobretot, també perdre. Conceptes que de ben segur, durant tota la vida, podran utilitzar. Bé, i amb aquesta reflexió arribem al final del programa d'avui i no us perdeu el pròxim perquè ja sabeu que aquesta canalla hi té molt a dir. Apa, fins la propera. Adéu. Jo vull ser veterinària. Voldria ser arquitecta. Tres coses, veterinària, actriu, model. És que jo no treballo de res. Ah, si nosaltres no treballem. Jo sí, al bar del meu pare. I jo l'òptica de la meva mare. El Daniel vol ser de tot. Et diu que vol ser perruquer, un altre dia et diu que vol ser policia, un altre dia... Ell vol... Dic, tu que vols provar-ho tot, no? Perquè, sí, bueno, seràs el que vulguis. Ja està. No? El que li agradi. La meva mama treballa més que el meu papa. I el meu papa treballava menys que la meva mama i ha de treballar més la meva mama. Bueno, no ho sé, això. El meu pare treballa bé, però la mare massa per lo que cobra. No és just. El papa també. Jo preferiria treballar d'una cosa que m'agradi molt, però cobrar poc. Perquè així es disfrutaria. Bueno, és que jo a nosaltres sempre li hem dit que ha de buscar una cosa que li faci feliç, tant és el que sigui, però que el que faci que de veritat li agradi. L'important amb el treball, amb la feina, és realment dedicar el teu temps al que tu
qual que al nen li agradi.